Aquest divendres a les 9 del vespre arriba al Teatre Auditori de Granollers La importància de ser franc. David Selva es dirigeix a aquesta versió lliure de la comèdia d'Oscar Wilde, convertida en una divertida i àcida faula de plena actualitat que incorpora melodies originals interpretades en directe pels mateixos actors. Dissabte, al mateix Teatre Auditori, a les 9 del vespre, Quim Girón, de la companyia Animal Religion, arriba amb l'espectacle de circ Funk, una obra sorprenent sobre la unió de la Terra i el cos humà a través de la manipulació del funk escena. La proposta inclou una xerrada amb la companyia al finalitzar l'obra i un taller familiar de circ diumenge a les 11 del matí al Centre d'Arts en Moviment de Roca Umbert. Dissabte a les 12, a les 5 i a 6:45 de la tarda tornen les visites guiades al Teatre Auditori de Granollers de la mà de la Filo, una costurera molt despistada que acompanyarà els visitants en un recorregut per les instal·lacions, passant pels camerinos i fins i tot trepitjant l'escenari. Anem ara a la sala 9B1 de Granollers perquè aquest dissabte a les 6 de la tarda arriba Rock en Famílies, un espectacle familiar perquè nens i nenes descobreixin la història i les cançons d'alguns dels grups més importants i rellevants de la història del rock i el pop. La música també sonarà dissabte a Canovelles, al Teatre Auditori de Can Palots, a partir de les 9 del vespre de la mà de Javier Ruibal. I diumenge a les 7 de la tarda, al Teatre Auditori de Granollers, arriba Recordem, un espectacle creat per l'Associació Sardanista de Granollers, l'Esbar d'en Saire, la Cobla Ciutat de Granollers i el Cor Ensemble. Les quatre entitats s'han unit per primera vegada per interpretar sardanes, danses i cançons per recordar la cultura musical i folklòrica de Catalunya. Per últim, també diumenge a les 6 de la tarda, la Sala Sant Francesc de Granollers ofereix un espectacle familiar amb el pallasso Marcel Gros. Un espectacle que du per 9 minuts i complirà l'escenari de riures i imaginació.